d'acollida hem acollit des de fa ja gairebé 10 anys més o menys uns 150 nois, noies que venen dels seus països d'origen i com a tal venen amb la seva llengua materna, sense conèixer les llengües pròpies del nostre país. Per tant, els nois venen amb un aprenentatge de les llengües de les quals ells han fet tot l'aprenentatge, les han viscudes i han de fer un procés d'aprenentatge nou, de conèixer les noves llengües del territori per poder-se integrar millor, per poder-se adaptar a la seva nova realitat. Per tant, això també ens ha obligat a nosaltres a adaptar-nos, a fer un esforç per conèixer quines són les seves llengües d'origen i fer un intercanvi cultural importantíssim que ens ha portat molta riquesa per les persones nouvingudes i molta riquesa per nosaltres que hem pogut incorporar nous coneixements, inclús aprenentatges autèntics de les llengües d'origen, les llengües maternes dels nostres nois i les noies, i això fa que puguem definir aquest aspecte com a superlatiu a nivell d'importància i a nivell de riquesa per tots nosaltres. Jo he estat invitant en tant que soc cooperant i viatjo una mica per diversos països en els quals la situació de la llengua és substancialment diferent si el país té una pila de llengües minoritàries i maternes que no són reconegudes o si són colonitzats o si viuen de la llengua colonitzada. Per tant, la reivindicació de la llengua materna és molt important que sigui reivindicada com un dret humà, com qualsevol dret humà reconegut en la Declaració Universal dels Drets Humans. Jo he intentat centrar-me una mica en aquest tema perquè, diguem, en la meva professió em dedico una mica amb l'aplicació dels drets humans en els països en els quals soc i crec que la llengua ha de ser i és reconeguda com un altre dret humà, un dret fonamental. El que passa que necessita un tipus de protecció especial que no sempre és reconeguda, especialment quan aquella llengua es considera minoritària i no té una aplicació a lo públic, a l'espai de la comunicació, de l'educació, etc. Per tant, cal reivindicar això com un dret bàsic fonamental. Nosaltres des de l'Ajuntament, evidentment, com no podem fer d'una altra manera, és donar suport al Dia de la Llengua Materna, en aquest cas, el dia que se celebra aquí a la Biblioteca Sebastià Juan Arbó. Evidentment, un dels espais al qual, precisament, té el sentit de celebrar aquí el Dia de la Llengua Materna perquè la mateixa biblioteca ja alberga diverses funcions dintre de les mateixes llengües. És molt més que important. Jo crec que des de petits ja ens hem d'habituar a parlar 2, 3 i fins i tot 4 llenguatges d'aquella persona que té l'agilitat. I queda palès actualment, precisament en el judici que s'està fent als presos polítics que tenim tancats a la presó, queda palès en aquest aspecte en què no s'ha volgut utilitzar una llengua que és oficial al mateix temps al nostre estat, a l'estat espanyol, i que evidentment és la nostra llengua del nostre país.
aquí han d'estar les carències, on no es respecta, en aquest cas, la mateixa llengua, una llengua que l'Estat considera que és de tots els espanyols, com és el gallec, com és el basc, com és el castellà, com és el català, i en aquest cas. Jo crec que aquí és precisament un dels punts més importants al qual se detecta aquesta necessitat, ja no de fer el Dia de la Llengua Materna, que és evident perquè s'està demostrant aquí l'activitat que hi ha, sinó ja la de reivindicació, perquè encara no està aconseguit, no? La transversalitat, no està aconseguit encara el resultat final, que és aquest de dir, bueno, som tots una mateixa persona i al mateix temps som tots una mateixa llengua, no?